Doncs jo recordo que no sabia el que volia estudiar, de fet sabia el que no volia estudiar, i en el que volia estudiar jo no sabia si una enginyeria, ADE, i un dia al Saló d'Ensenyament vaig veure aquest grau, vaig mirar el programa, quines eren les assignatures, i em va encaixar i no vaig tenir cap dubte i m'hi vaig apuntar. Doncs, de fet, tinc molt bon record. Vaig estar els 4 anys com a becària a la biblioteca i penso que és una oportunitat que es dona als alumnes de poder col·laborar amb l'escola i també és una ajuda per al finançament dels estudis i que s'ha de valorar molt positivament, ja que no totes les escoles ofereixen aquesta possibilitat. Jo penso que ajuda bastant el fet de treballar en pràctiques, no només pràctiques empresarials, sinó dedicar més o menys el 50% del teu temps a fer treballs, sobretot treballs en equips, perquè això t'ajuda que quan entres al món laboral treballes per projectes, són amb equip, saps com treballar amb equip, saps com bé ficar-te d'acord, com cedir també en alguns processos, i també a treballar amb equips multidisciplinars, ja que moltes vegades en el món laboral estàs interactuant amb d'altres departaments i és molt important saber treballar amb persones que tenen d'altres punts de vista i visió, i també penso que és molt important el fet que treballem en un entorn canviant. A l'EUS, el fet de treballar en pràctiques, t'estàs plantejant els reptes que tu no coneixes i això passa al món laboral i és molt important saber-se adaptar a aquests canvis i adaptar-se el més ràpid possible. Ho definiria com una gran experiència del primer a l'últim dia. És a dir, que en tot moment et pots sentir acompanyat, recolzat, sempre tens algú de suport a qui acudir, sigui quin sigui el teu problema o la teva inquietud, i també m'agradaria destacar que els estudis estan molt adaptats al món actual, ja que s'adapten al que les empreses estan demanant i a les habilitats que també són necessàries per tenir una feina. M'ha ajudat i encara m'està ajudant a dia d'avui, ja que es tractava de la implantació del Power BI. És una eina molt potent que encara s'està fent servir a dia d'avui i em va ajudar per aprendre a tractar amb dades, amb gran quantitat de dades, i també fer un anàlisi quantitatiu i qualitatiu de les dades, ja que a dia d'avui és molt important saber treballar amb elles, saber sintetitzar i saber treure conclusions. Doncs bé, per saber cap a on va el negoci també és molt important saber què hi ha darrere i a vegades coses que pensava que no podria aplicar mai, com per exemple alguns coneixements de ciència i tecnologia dels materials, realment els estic aplicant per veure quines màquines són les que millor s'adapten al nostre negoci i a partir d'aquí crear l'estratègia de negoci. Doncs jo crec que el principal repte va ser quan vaig començar a treballar a Acter. És una empresa del món agroalimentari. Jo no tenia gran coneixement d'aquest sector perquè estava treballant en un altre sector i doncs bé, és el fet d'haver d'aprendre com funciona aquest sector, quins són els interessos, cap on evoluciona, quines són les tendències i bé, jo crec que aquest és el fet de saber-te adaptar al canvi, també saber ser, com diríem, una esponja, aprendre tot el que puguis i això també s'aprèn a l'EUS. És una pregunta complicada, La veritat és que la meva meta és continuar creixent professionalment i penso que en aquest sector, el sector agroalimentari és un sector que m'agrada, em motiva a continuar aprenent, veure cap a on està anant, quins són els nous projectes que estan sorgint, cap a on s'està innovant, i jo crec que la meva meta seria veure cap a on evoluciona el sector i poder participar en projectes disruptius d'aquest sector, com per exemple nous projectes que estan sortint de proteïna alternativa. Que no s'ho pensi, que la faci. És una carrera que és una amalgama de moltes assignatures, de molts àmbits, i jo penso que s'adapta als requisits que hi ha avui en dia a les empreses i que sí, que si n'hi ha ganes, tot es pot fer, que no s'ho pensi. Bé, doncs a vegades no són relacions que tu veus al dia a dia, però clar, després d'haver passat 4 anys passant el teu dia a dia amb aquestes relacions, doncs són relacions duraderes i que saps que tot i que no les veguis cada dia, és una bona relació.
Amb els profes de l'EUS, la relació quan estàs a l'escola és molt bona, sempre és de proximitat. Quan tens qualsevol dubte, tens el seu contacte, pots anar al seu despatx, que la porta el 99,9% de les vegades està oberta i pots preguntar, i a vegades no hi tens el contacte, però sí que tens un contacte al LinkedIn i de fet quan veus, depèn de quines fites, te n'alegres per ells perquè veus, ostres, el seu treball també té la seva recompensa i nosaltres com a alumnes segurament també hem aportat el nostre granet d'arena perquè a dia d'avui acabi arribant amb aquesta fita.